Quan estem projectant alguna cosa i des del nostre ordinador i volem fer una anotació en el que estem projectant, ho podem fer mitjançant la barra flotant. Obrim la barra flotant i aquí tenim la icona de les notes. És la tercera icona, que és un full amb un llapis. L'obrim i se'ns obre les notes. Ara, aquí tenim les eines bàsiques d'un llapis, un marcador i esborrar. Són les notes petites, no ens permet tantes opcions com la pissarra. Nosaltres podem seleccionar el que és el llapis, podem triar el color, el gruix, i aquí li podríem fer remarcar una cosa o escriure o dibuixar qualsevol objecte. Si el que volem és marcar, triarem l'eina de marcar, el mateix d'abans, triem el color, podem triar el gruix i podem remarcar el que ens interessi. Això ens quedarà gravat en una imatge a dins del que és la pantalla. Per sortir i poder continuar manipulant el que és la pissarra, tornem a clicar sobre les anotacions